Subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent és el torn del diputat senyor Carla Riera, quan vulgui. Gràcies, president. Bé, som aquí, president, per a denunciar i rebutjar la repressió i la judicialització de la política, per a rebutjar l'estat d'excepció i la causa general contra l'independentisme que comporta la repressió sobre milers de persones, l'empresonament de desenes de militants independentistes, quasi 100 anys de condemna per a presos i preses polítiques i l'exili per a moltes companyes, que comporta la negació o la limitació de drets civils i polítics fonamentals com el dret a l'autodeterminació per a tot un poble, però també a la manifestació, a la protesta o a la llibertat d'expressió. President, avui la CUP no és aquí per a donar suport al seu govern. No compartim la seva actuació política, vostè ho sap, ni en l'àmbit de la defensa dels drets nacionals del nostre país, ni tampoc en l'àmbit de les seves polítiques públiques. No podem aprovar la gestió d'un govern que és més favorable als interessos del capital que el de les classes populars, més favorable a l'especulació amb els béns comuns i la destrucció del territori que la defensa del país i la seva ciutadania. El manteniment en mans privades de molts dels serveis públics i dels nostres recursos bàsics i estratègics i la manifesta manca de voluntat política per a recuperar-ne la sobirania pública, imprescindible per tal de garantir la justícia social i per tal d'assolir una veritable autodeterminació, diuen molt de la veritable orientació del seu govern. Prou col·laborar amb la repressió, prou vendre's al país, prou aplicar polítiques antisocials i prou de gestos i simbolisme. Avancem cap a l'autodeterminació i per la defensa dels drets socials veritablement i ja. Des de l'1 d'octubre del 17 denunciem i rebutgem la manca de determinació política dels governs de la Generalitat i dels partits que li donen suport per exercir el dret a l'autodeterminació i per garantir els drets col·lectius del nostre poble. Som aquí en un moment en què la majoria de forces polítiques han optat per tancar els espais de llibertat que el poble havia obert amb la seva lluita abans, durant i després de l'1 d'octubre i amb la resposta popular a les sentències del Tribunal Suprem. Han optat justament en un moment en què l'Estat està perdent importants batalles judicials a escala internacional per apuntalar-lo i reforçar-lo. En un moment en què podíem aprofundir en el conflicte democràtic, perseverant en la desobediència civil i institucional, defensant l'autodeterminació, l'amnistia i la garantia de tots els drets, en un moment en què mitjançant la lluita podíem guanyar espais de llibertat, la majoria de forces polítiques sembla que han decidit prioritzar els seus interessos partidistes i semblen més compromeses amb la preservació de l'statu quo que amb la causa dels drets col·lectius del nostre poble i han optat per esdevenir peça clau en la refundació del règim del 78 sota el miratge de falsos diàlegs i falses negociacions i consultes a canvi de molles i promeses de poder i de minces reformes sempre en la gàbia del pacte constitucional i monàrquic, sempre amb el permís de l'IBEX 35 i sota l'amenaça de més repressió. Si ahir el senyor Ábalos no va ser prou clar, avui el senyor Pedro Sánchez ha estat claríssim, tot dins la Constitució i no el referèndum d'autodeterminació. Comuns i ERC, aquest és el marc de l'Estat, reforçament del règim i autonomisme. No s'equivoquin i no ens enganyin. La primera resposta no s'ha fet esperar i el règim, ara de la mà de la GEC, perpetra un nou cop d'estat judicial i pretén inhabilitar allò que el poble i el Parlament han decidit. Perquè al règim i a la repressió, president, cal combatre'ls o escanyen sempre més fort. Perquè al règim del 78, abans de dialogar amb ell, cal derrotar-lo democràticament. I per tot això, president, avui defensem i reivindiquem la fi de la repressió, la llibertat de tots els presos i preses polítiques i exiliades i de totes les persones represaliades, de totes. Defensem i reivindiquem la plenitud de drets dels eurodiputats Junqueras, Puigdemont i Comín per exercir sense restriccions el mandat atorgat pels seus electors i electores. I demanem també al Parlament de Catalunya que avui el confirmi a vostè, president, en els seus càrrecs de diputat i de president de la Generalitat, desobeint ara i sempre els aparells d'un estat que pretén negar els drets democràtics al nostre poble.
Uns drets que només podem conquerir en base a assumir sacrificis polítics, personals i col·lectius i disposades a lluitar fins a les darreres conseqüències.